Xerxi, ben tornat, format a les nostres categories. I s'ha sentit abans que tornes a fer una entrevista, que feies unes declaracions, que havies somiat en jugar a primera quan estaves aquí amb l'Espanyol. Doncs, bueno, finalment s'ha pogut donar i el Xerxi estarà amb el primer equip, a primera, i gaudint, esperem, per molt de temps amb nosaltres. Xerxi és un jugador que ens dona un salt de qualitat important, un jugador amb experiència internacional, acostumat a jugar en Europa i que ens dona un equilibri al mig del camp que crec que ens feia falta. No? Per lo demés, espero que tingui tota la sort que es mereix. Estem contentíssims de tenir la casa i endavant, a jugar, a entrenar i a ser un jugador important com pensem. Bueno, jo crec que al final quan hi ha jugadors de casa, al final és l'equip que tens una mica dintre del col. Al final això fa que dintre del partit, si tens un 100%, dona de 110. I això al final, quan marxes a un altre equip, un altre país, al final intentes fer-ho el millor possible, però no, al final penso que no pots donar més del 100%. Quan estàs a casa, treus el que tens dintre del col, que al final és sempre una mica més. I jo crec que això ens pot ajudar molt a fer bones coses, que crec que és l'objectiu de quedar el més abans possible, consolidar-se dintre de les places una mica que estan a data de classificació, sempre siguem conscients que hi ha quants equips que són difícils de lluitar amb ells, però bueno, intentar estar el més alt possible i jo crec que al final tenir la gent que vol estar aquí, perquè al final si la gent torna a casa és perquè vol tornar, és important per tots.